Saludem el seu president, Enric Morera. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Senyor Morera, va ser un 25 d'abril de 1707 quan Castella va conquistar el Regne de València. Això va suposar l'abolició dels furs. Les Corts han sol·licitat modificar la Constitució per a recuperar el dret civil valencià, un dret territorial que sí existeix en altres autonomies espanyoles. En quin punt es troba aquesta qüestió al nostre territori? Bueno, vostè ho ha dit molt bé. Fa 313 anys, en una derrota, perguérem la nostra sobirania, perguérem els nostres furs i tinguérem una època de molta persecució en un conflicte bèl·lic per la successió a la corona espanyola. Quan hem recuperat les llibertats, recuperem el nostre autogovern. I ara, en aquests moments, dins de l'autogovern, hi ha un gran consens dins de les Corts Valencianes per recuperar també el dret civil valencià. Què és dret social? És la capacitat de legislar en una sèrie de matèries, com la custòdia compartida, com els contractes en el camp, com és el tema del règim econòmic matrimonial, moltes coses que, per desgràcia, una sentència incomprensiblement del Tribunal Constitucional ens va privar d'aquest dret civil valencià, de poder normativitzar en aquest dret civil. En aquests moments se troba en el Congrés dels Diputats per a ser admès a tràmit per a propiciar una reforma constitucional que contempla aquesta qüestió. Si hi ha hagut reformes constitucionals per a fer un article, el 135, per a blindar el pagament del deute del Regne d'Espanya, entenem que aquesta qüestió valenciana és més important. Bé, la celebració del Dia de les Corts arriba en un context totalment desconegut fins ara, que ha fet que l'activitat ordinària del Parlament s'hagi aturat. Esta setmana, precisament, es reprenia la Diputació Permanent. Quan tenen previst tornar a la normalitat en la celebració de plens i sessions de control al Consell? Bueno, vostè diu una cosa que no és certa. No s'ha aturat l'activitat parlamentària. L'activitat de les Corts Valencianes ha continuat, perquè els mateixos que diuen que les Corts Valencianes estan tancades són els que volen tancar a punt. Per tant, no creem aquest marc perquè ens hem adaptat a la realitat de l'estat d'alarma. En un decret que és públic, que vostès tenen la informació, però... Exacte. El que no ha hagut ha sigut activitat presencial més enllà de la Diputació Permanent que van tindre la setmana passada. Per tant, en aquests moments tenim la pròxima setmana una mesa de les Corts Valencianes, que és activitat, els grups van treballant i damunt la taula tenim una junta de síndics que ha de decidir, el dimarts, dia 28, ha de decidir el que hem de fer respecte a l'anunci i la voluntat de fer un gran acord valencià. Estem donant un exemple de buscar consensos i acords, els hem aconseguit i per tant això dona molta confiança al nostre poble, un gran acord per a que no es quede ningú darrere i que puguem eixir d'esta situació que tindrà una crisi social i econòmica evident per a que puguem eixir més reforçats, per a que ningú es quedi darrere i veure què hem de fer per a millorar i per a ser els primers en eixir d'aquesta qüestió. Per això la democràcia és molt important, per això la democràcia no se tanca, per això les Corts estan obertes, no presencialment, sinó adaptades a aquesta situació de pandèmia i d'alarma. Però confie i tinc una actitud positiva respecte al que puguem fer a les Corts Valencianes per a fer aquest gran acord de reconstrucció del poble valencià. Bé, ens trobem en la legislatura més plural de la història de les Corts. Com veu el to polític que està adoptant-se al Parlament valencià en la gestió de la crisi de la Covid-19? Creu que hi ha suficient unanimitat o hi ha encara massa veus discordants? El que n'hi ha és hem creat un ambient de consens, d'acord, de buscar sinergies, de posar-nos d'acord, de fer una política d'estat. Crec que, amb totes les nostres deficiències, que en són moltes, els grups parlamentaris han entès que estem en una situació excepcional i que en aquestes situacions excepcionals la política també ha de donar exemple. Hem de ser exemple de responsabilitat, d'humilitat, de rigor, de fer les coses ben fetes, perquè si no la gent es creu de la política i de la política institucional. I ens diuen coses que al final això ho arreglaria un dictador. Per això la democràcia és molt important. I en aquests moments crec que tenim les bases per a ser un exemple a l'estat espanyol. Un exemple, i ho estem fent, de gestió també des de la política per a buscar aquests consensos i aquests acords. Els vam aconseguir en la legislatura passada,
com va ser l'acord per un finançament just, per un tracte just en les inversions i en el finançament de les nostres competències. I és una assignatura pendent que tenim. Estic convençut que podem continuar sent exemple de fer bé les coses, de fer una política d'altura, de fer una política d'estat, de fer una política de suma i d'unió, perquè anem a passar moments de dificultats. I en aquest context també els diputats i diputades, les Corts i els responsables polítics i governamentals hem de donar exemple. Hem de ser els primers a patir amb el nostre poble i hem de ser els que hem de marcar tots junts el camí de l'eixida de la situació que tindrem més bé prompte que tard. Superem la situació d'alerta sanitària, fem cas a lo que ens diuen els científics, els experts, els governants, i a partir d'ahí demà els xiquets ja podran eixir un ratet, podran eixir acompanyats, podran eixir al parc, i a poc anirem eixint d'esta situació. I, mentrestant, hem de pensar que una crisi també pot ser una oportunitat. Per exemple, li vaig a dir una cosa. Ens anem a resignar a tindre les nostres ciutats brutes, en fums, o serem capaços de fer un pas cap a l'energia verda, cap a una energia que crea ocupació i riquesa, cap a la mobilitat sostenible. Són qüestions que ens hem d'anar plantejant. Eixes i moltes altres coses. Doncs Enric Morera, president de les Corts Valencianes, gràcies per atendre la televisió pública en este dia especial per al Parlament Autonòmic. Moltes gràcies per el treball que esteu fent de servei públic i d'estar allà al costat, donant-nos l'oportunitat de dirigir-nos al nostre poble a través de les càmeres d'Apunt, que van fer un servei per a que el ple, la Diputació Permanent, pogués ser televisat online per a tots els mitjans de comunicació que van voler seguir els debats de la Diputació Permanent de les Corts. Moltes gràcies a Apunt.